Hola, avui som amb la Taylor. Hola! I hem vingut perquè volem saber més coses d'aquest petit país que trobem als Pirineus i es diu Andorra. Us hem preparat una llista amb les curiositats més interessants i divertides. A veure si us sorprenem. Per cert, no sé si ho sabeu, però tenim un podcast que publiquem a easycatalan.fm o a YouTube. Som-hi! Per començar, 3 coses bàsiques que heu de saber sobre Andorra. És un país molt petitó que no arriba a 500 quilòmetres quadrats i perquè us feu una idea, a París hi cabrien tranquil·lament 2 Andorres. I a la ciutat de Nova York, una Andorra i mitja. A més, Andorra és un coprincipat parlamentari, que vindria a ser un sistema molt similar a l'espanyol, però en comptes de rei tenen 2 coprínceps. Un és el bisbe de la Seu d'Urgell i l'altre el president de la República Francesa. Però no tenen cap funció. I tot i que Andorra no té cap religió oficial, té un vincle molt estret amb l'Església Catòlica, perquè un dels coprínceps és el bisbe. A més, la divisió territorial del país es fa per parròquies, en comptes, per exemple, de municipis. A Andorra hi ha 7 parròquies. Exacte. I l'alcalde és el cònsol major de l'Ajuntament o comú. Després d'aquesta breu introducció, anem a veure les 7 coses que heu de saber sobre Andorra. Abans us hem explicat que Andorra és un coprincipat i ha sigut així des de més o menys el segle XI. Però durant 2 setmanes, el juliol de 1934, va tenir un rei. Resulta que un rus anomenat Boris va convèncer, vés a saber com, el Consell General de les Valls perquè el proclamés rei. En teoria, es comprometia a impulsar un canvi en les estructures econòmiques del Principat. Imitant el que havien fet Mònaco, Liechtenstein o Luxemburg. Només va tenir un opositor en contra, el batlle d'Encamp. Amb només un conseller en contra dels 24 que formen el Consell, es va instaurar la monarquia. Passa que el conseller que estava en contra de la decisió no es va resignar i va anar a parlar amb el bisbe de la Seu d'Urgell, que en assabentar-se del que havia passat no li va fer gens de gràcia. En canvi, a França, sembla que no els va fer res. Però no havien passat ni 2 setmanes que la policia espanyola, instigada pel bisbe, va pujar a Andorra, va detenir el rei, Boris, i se'l va endur cap a Barcelona. I a Andorra ja no se'n va saber res més. Si voleu saber-ne més, hi ha un llibre que en parla. El que va quedar clar amb el temps és que no el necessitaven pas per tirar el país endavant, però va deixar molta empremta. Taylor, tu saps si Andorra és un paradís fiscal? No. Exacte, no ho és. Andorra, tot i que va ser un paradís fiscal, ara mateix no ho és. Durant anys, a Andorra hi havia el que es coneix com a secret bancari. Això significa que no donaven la informació dels diners que hi havien guardats a Andorra als altres països i, per tant, si volies, podies portar els diners a aquest país per amagar-los. Però ja no és així des de fa més de 10 anys. Exacte, ja fa més de 10 anys que no és un paradís fiscal. Ara que parlem de diners, us volem explicar per què alguns youtubers famosos han vingut a viure a Andorra. I és pel mateix motiu pel qual nosaltres no hem posat benzina fins que hem travessat la frontera d'Andorra. Pels impostos! Exacte! Els impostos a Andorra són més econòmics i, per tant, hi ha molta gent que puja a Andorra a posar benzina, a comprar electrodomèstics i molts altres productes. Així que, si veniu aquí, aprofiteu i compreu. Doncs amb els youtubers passa el mateix. Com que paguen molts menys impostos pels seus ingressos i la feina que fan la poden fer des de qualsevol lloc del món que tingui llum i internet, doncs molts se'n venen a viure a Andorra, que els queda a prop de casa. Si és ètic o no, és un debat que us deixem que feu en els comentaris. I tu, Taylor, que vius aquí a Andorra, suposo que és perquè vols ser youtubera. Ho espero. La Casa de la Vall és la casa més antiga d'Andorra i es pot visitar pagant una entrada d'uns 5 euros on et donen una audioguia per no perdre't cap detall. A la Casa de la Vall s'hi trobava la seu del Consell General d'Andorra. El Consell General és el Parlament d'Andorra i és un dels més antics i petits d'Europa. Des del 2011 es va traslladar el Consell General a l'edifici del costat,
que el podem trobar aquí mateix. Ara bé, algunes de les sessions parlamentàries, en dates assenyalades, encara es fan a la Casa de la Vall. Una d'aquestes dates és el 21 de desembre, que aquí a Andorra és festa per a tots els treballadors del govern. No sé si és el patró dels funcionaris o què passa, però potser val més que no donem idees als països veïns. El que més ens ha sorprès de la visita ha sigut la cuina, on hi podem trobar un foc a terra tan gran que hi cap el Joan a dintre i l'armari de les 7 claus. Aquest armari només es pot obrir si es tenen les 7 claus, que corresponen una a cada parròquia d'Andorra. Antigament només hi havia 6 parròquies, per tant, els panys de l'armari es van haver de moure de lloc per fer un nou pany per a aquesta nova parròquia. A dintre de l'armari hi podem trobar documents molt antics, com per exemple uns textos del segle XIV. I per últim, una curiositat. Aquí, en aquesta façana, hi trobem un dels escuts d'Andorra més antics. Però aquest escut té un petit error, i és que les vaques de la part inferior estan de cul a la mitra, que és el barret del bisbe. I això va ser una cosa que va fer enfadar molt al bisbe. Segurament jo també m'hagués enfadat, però potser el qui estava més enfadat de tots i empipat era l'escultor. Si us està agradant el vídeo i voleu donar-nos suport, entreu a l'enllaç que trobareu per aquí per formar part de la nostra comunitat. Així tindreu avantatges com, per exemple, el grup setmanal que tenim de conversa al Discord, els exercicis en format PDF que fem de cada un dels nostres vídeos o avantatges com, per exemple, la transcripció del podcast. Exacte, ho heu sentit bé, tenim un podcast, per qui no ho sàpiga, on publiquem 2 episodis mensuals, que si aviat arribem a 130 mecenes, en publicarem 3. I si arribem a 150 mecenes, el que farem és fer un vídeo més cada mes. Així que ja ho sabeu, si voleu aconseguir tots aquests avantatges i venir amb nosaltres a la nostra comunitat, entreu a l'enllaç i ens veiem ben aviat. Andorra no ha tingut mai exèrcit i durant segles aquestes valls no han tingut un cos professional de policia perquè aquesta funció la feia una milícia popular anomenada sometent. El sometent també va estar vigent en terres catalanes durant gairebé 1.000 anys fins al 1978. Els dirigents dels sometents són el capità i el desaner, que era el lloctinent del capità. Els sometents els formaven els homes de les parròquies de 18 a 60 anys. L'última vegada que es va fer servir va ser l'any 1986 per la primera visita oficial del copríncep francès François Mitterrand a Andorra. Les estrictes mesures de seguretat de François Mitterrand van fer que cridessin a sometent per controlar diferents punts de carretera i ponts, ja que no hi havia suficients efectius de policia. Però la figura del sometent va quedar en desús quan el 1931 es va crear el primer cos de policia. Tot i això, la figura del sometent no ha estat dissolta. Actualment les dones també en formen part i qualsevol dia podrien tornar a cridar sometent amb les campanes com es feia abans o amb el mòbil. De fet, el nom sometent és el que feien les campanes quan els convocaven. La llengua oficial d'Andorra és el català, sent així l'únic país del món en què el català és la llengua oficial. Com que França i Espanya són tan a la vora, la majoria d'habitants d'Andorra parlen català, castellà i francès. Fa uns anys va venir molta mà d'obra provinent de Portugal i per això la 4a llengua més parlada del país és el portuguès. A més, al ser un país tan turístic, també podeu sentir que parlen anglès. Hi ha una sèrie de paraules que són genuïnes d'Andorra, com per exemple la carrota, que és la pastanaga, la grandalla, que és un narcís, una planta, un símbol d'Andorra, el torb, que és el vent del Pirineu, borrufar, que significa que neva i fa vent alhora, o la tavella, que és la mongeta tendra. O, per exemple, Posella és un prestatge, el clípol és l'autobús que fa trajectes urbans, foc i lloc és un impost del comú i un batlle és un jutge.
Andorra té moltes llegendes i n'hem escollit una per explicar-vos. La Dama Blanca d'Aubinyà és potser la llegenda més coneguda d'Andorra. En el passat, aquestes terres eren governades per un bisbe injust i opressor. Res feia canviar la seva actitud, ni tan sols les advertències de ser castigat per la Dama Blanca, una dona vestida de color blanc que protegia l'entrada al país per Aubinyà. Una nit, el bisbe va passar amb els seus soldats pel costat del riu Aubinyà. Al peu d'una cascada va veure una dona misteriosa. Enlluernat per la seva bellesa, la va seguir per entre les aigües i el bisbe va desaparèixer. Ben aviat, però, va arribar un llop ferotge que atacava el ramat dels voltants. Era molt difícil de caçar, fins que un dia el síndic d'Andorra, que era un gran tirador, va aconseguir abatre'l. Però en el mateix instant, el síndic es va posar malalt. Just abans de morir, se li va aparèixer la Dama Blanca i li va explicar que el bisbe convertit en llop era el responsable de la seva desgràcia. Ella no va poder salvar el moribund, però li va prometre que a partir de llavors sempre protegiria el Principat d'Andorra. La Dama Blanca és un personatge llegendari que simbolitza la independència i llibertats andorranes davant del poder eclesiàstic o feudal. Ens trobem al Santuari de Meritxell. Meritxell és la patrona d'Andorra i un nom molt comú al país. El 8 de setembre és Santa Meritxell i la Festa Nacional d'Andorra. Fa uns anys, durant la celebració de la Diada, l'església es va cremar. Les dues verges, les dues mares de Déus, no es van trobar mai i l'únic que va quedar van ser les parets i les arcades al descobert. 2 anys més tard es va construir l'actual Santuari de Meritxell. Ja podeu veure que és molt diferent dels que hàgiu pogut visitar. Dues coses que ens han cridat l'atenció han sigut les arcades exteriors que fan referència a l'antiga església que es va cremar i l'altar. L'arquitecte no era religiós, així que l'altar és un vidre transparent i sense decoració, perquè volia que l'altar fos la natura que hi ha al darrere. Al santuari s'hi van fer unes habitacions per allotjar monjos, però a Andorra no hi ha monjos ni monges, així que l'hostatgeria no ha estat mai ocupada. Fa uns anys van robar la reproducció de la Verge de Meritxell del santuari i van encarregar una nova imatge a una empresa d'Olot que la va fer amb una impressora 3D. Ja veieu que aquí a Andorra les verges volen, però ara, el dia que vulguin, la poden tornar a imprimir. I fins aquí el vídeo d'avui. Esperem que us hagin agradat les curiositats que us hem portat. Si en sabeu d'altres, escriviu-les en els comentaris. Taylor, t'ha agradat participar en un vídeo d'Easy Catalan? Clar que sí! Moltes gràcies per haver fet el pallasso aquí amb nosaltres i ens veiem en el pròxim vídeo. Que vagi molt bé! Adeu!